tinc el cos adormit. Aquí veiem en Josep Cerquella com es balanceja a esquerra i dreta de l'escenari. Digues-ho, Josep. Què ha passat? Josep, com et sents aquí dalt? Ho et provaràs de fer de no deixar dormir la gent? Un altre dia t'ho pensaràs. Ara amb més puteria encara. Ho et tornaràs a fer mai més? Quan estiguin tots a dins la furgo dormint, pillaré la furgo i començaré a fer trompos. Ai, que caic del Laia, un moment que m'aguanto. Sembla que no, no ho tornaré a fer. Baixem-lo abans que li talli la circulació. No noto res ja, tinc les mans... The fun time in the tour. Guest star. Please help me! Josep, què et passa? Tinc tot el cos adormit, no noto les mans ja. No senten las piernas ni las manos, nen. Tu, mirem sobre l'escenari i el deixem aquí a l'escenari. Vale, va. Sí, no? A poc, que jo si penja... Nos tirem allà. Ara, mira. Ara com en Homer, no? Que va fotent hòsties amb el cap a les pujades. A poc, aneu baixant. Tot suat, pobret. Que nen, que no noto el braç. Dormirem bé els dies que queden.